Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Així, mestre Jordi, un dia acabant, deien-lo fossar, quan Barcelona sentia que l'anaven a esfondrar. La batien bronze i ferro dels canons de Felip V. Ell los mata i jo els enterro, lo fosser deia enfundint. Quin ballet, lo fosser Jordi! Jo l'havia conegut. No hi ha pas qui se'n recordi que no el plori condolgut. Havia passat la vida mirant la mort fit a fit i era una ànima entendrida. No l'havia això endurit. Era vell, més ningú veia veient-lo al fossar acabant. Aquell pit que tot esteia, quan és sec, no aguanta tant. Son dol no el feia commoure i l'aliè el veia patint. Era un cor dur com un roure que sentia com un nin. Sempre el fossar anava a acabar amb un net seu. Si ell lo seu magall portava, jo, el nin deia, porto el meu. I cavant amb dos alhora i fent fosses al fossar, sempre dels morts a la vora se'l sentia murmular. Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Molts jorns feia que, sitiada la ciutat pels de Bervic, amb l'ànima trasbalsada, lo vell cavava amb fatig. Los fossars de Barcelona s'omplien de gom a gom. Pel tros d'or d'una corona sí se'n gastava de plom. Mestre Jordi, que això veia, que van deien al seu net, Felip V, que tant se'n reia, vet aquí que n'haurà tret. Rius de sang i un munt de ruïnes per pujar al trono reial. Ni cent d'or i pedres fines, pel res un sceptre que tant val? I així dient, lo vell plorava i ofegava amb lo seu plor una pena que el matava i li trossejava el cor. Tenia un fill que era pare d'aquell nin que li era net i li enrogia la cara la vergonya d'un secret. Que aquell fill, taca afrentosa, no tenint la pàtria en res, va abandonar fill i esposa i va vendre's al francès. Compteu, doncs, si del vell Jordi no fora amargant lo plor, no hi ha pas qui se'n recordi que no el planyi amb tot lo cor. Ell tan lleial a Catalunya i el seu fill tan criminal, qui, si té bon cor, allunya aquest pensament mortal. Per això, el pobre vell plorava com si cabés lo clot seu i tot cavant murmulava: si sigués, no ho voldrà Déu. Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Cava el pobre vell la terra amb l'ajuda del seu net. Fa ja avui 3 jorns que enterra. Tants de morts li du la guerra que són pocs los clots que ha fet. De trenc d'alba a la vesprada, de la nit al dematí, los morts li van com riuada i ell obre pas amb l'aixada a aquell riu que no té fi. Ben tenim, fill meu, de feina. Oh, mon avi, a què xerrai? Mentre no torni a la beina l'arma del soldat, nostra eina no espereu que pari mai. Més al fossar, respon l'avi, no hi hem d'enterrar ningú que la pàtria faci agravi. Que cap traïdor se n'avali. Si jo em moro, pensa-hi tu. Conec bé de quina banda són los morts que van venint al fossar a esperar tanda. No em vull cap dels que comanda lo botxí de Felip V. Ja hi ha un clot fet per aqueixos fora del marge del fossar. Traïdors amb traïdors mateixos. Així els vils tindran esqueixos per plantar i replantar. I així dient, lo net i l'avi anaven clots enfundint, mentre obrint tot just lo llavi, com si dir-ho fos agravi, seguien baix repetint. Al fossar de les Moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor. Ai, pobreta Barcelona, Felip V l'assalt et dona i t'ofega amb sa corona apressant ton fi mortal.
Més tots fills per son no fluixen i combaten sempre fort. I en los murs que caient cruixen, entre rius de sang que els ruixen, s'alcen altres murs de morts. I arrengleres los van portant a enterrar al fossar de les moreres entre fum i polsegueres i un retrò que fa esglaiar. Barrejats en un munt cauen los d'un i l'altre cantó i encara quan morts ja jauen sembla que en combatre es plauen lo lleial amb lo traïdor. De sobte, l'avi es fa enrere en mirar un mort que han dut i el nin, en veure qui era, tant és el que s'esparvera que d'esglai resta mut. Contemplant-se'l, net i avis estan enmig del fossar, sense obrir per res lo llavi. A tots dos los sembla gravi lo mot que han de pronunciar. I mentrestant, allà lluny, encara la canonada fent núvols de fum retruny i el vell veu l'eina mullada de sang de son fill al puny. Oh! El fi esclata, amb foc que llança pels ulls la ira del cor seu. Mira'l, Déu n'ha pres venjança, du el vestit de l'os de França i és lo teu pare, fill meu. I el vell que el magall empunya diu tot d'un al nin que plora. Lo seu crim dels bons l'allunya, fou traïdor a Catalunya. A on l'enterrem? A fora! Al fossar de les moreres no s'hi enterra cap traïdor. Fins perdent nostres banderes serà l'urna de l'honor.